Hola, som els nens i nenes de 5è A de l'Escola Sant Ignasi de Manresa. Els boscos són el nostre futur i necessiten la nostra ajuda. I tu vols ajudar? Segueix-me. A la nostra escola treballem per projectes i a partir d'una pregunta repte hem de fer un producte final en qual tingui un impacte a la nostra societat. Aquest any estem realitzant un projecte a partir de la pregunta repte Foc, foc, i ara què? El nostre objectiu és fer un conte per conscienciar la gent i perquè cuidin els boscos i així augmentar la cultura forestal. Aquest conte se l'enviarem a totes les escoles de Manresa perquè els nens i nenes de la ciutat el puguin llegir i d'aquesta manera aconseguir el nostre objectiu. Per poder fer el producte final del nostre projecte, estem la vostra col·laboració per poder fer els costos de l'edició. I per tal que conegueu els que ens van fer aquest conte, us fem la següent explicació. En primer lloc vam investigar els factors que condicionen el preu d'un llibre. Un llibre és més car segons el nombre de pàgines. Val més fer amb tapa dura que amb tapa tova. Un llibre amb il·lustracions és més car que un que no té. Si és més gran, és més car. Seguidament vam poder calcular els preus que vam buscar i gràcies a això ja tenim el preu d'una impremta i d'un il·lustrador. Primer, calculem el nombre de pàgines que té el llibre i les multipliquem per 9 cèntims, ja que és el que val una pàgina en color. Després hem de sumar 5,80 de la tapa dura. Ara ja sabem quant ens costarà fer un llibre, així que ho multipliquem per 50 i ja tenim el resultat, que és 380. Amb això li hem de sumar el preu de les il·lustracions, que són 350. Ens dona 730. Per fer el nostre projecte necessitem 730 euros. Alguns arbres es tenen que tallar, però els tenen que tallar els experts. Un de cada 10 incendis els provoquen els humans. El bosc no està gestionat i per això hi ha cada vegada més combustible. Per col·laborar amb nosaltres necessitem que feu una petita donació a la web que trobareu sota o compartiu aquest vídeo per tal que el vegin més persones. Gràcies per escoltar-nos i espereu que col·laboreu amb nosaltres i amb el bosc.